Hola, sóc el Gerard París, alumne de segon de batxillerat de l'Escola Vedruna Balaguer i us faré una petita síntesi del meu treball de recerca que he realitzat durant l'últim curs. El treball s'anomena La revolució de les partícules i tenia tres principals objectius, que eren investigar sobre possibles aplicacions de la física de partícules, realitzar un experiment a l'ICFO anomenat Protocol BB84 i extreure conclusions d'aquest i, a més, veure si realment la investigació és la meva passió, ja que ho considero una de les meves opcions per al futur. Per satisfer el meu primer objectiu, vaig realitzar una exhaustiva recerca sobre com funcionen tant els reactors com les bombes de fusió i fissió nuclear. Vaig investigar també sobre diferents usos de la física de partícules en la medicina, com poden ser els raigs X o la ressonància magnètica, també sobre la datació per carboni, que utilitza un isòtop que és el carboni 14, i vaig investigar també sobre la transmissió d'informació de forma inalàmbrica. La meva part pràctica es basava en la realització de l'experiment anomenat Protocol BB84. Aquest és un protocol que serveix per a distribuir claus d'encriptació de forma quàntica, per encriptar missatges i enviar-los per canal tradicional, com s'ha fet sempre. Aquest, en teoria, és molt segur. Llavors, aquesta activitat la vaig poder realitzar gràcies a el BISC, que és un programa que després d'un llarg procés de selecció vaig ser acceptat i vaig poder anar a l'ICFO amb un equip d'unes altres 8 persones a realitzar aquest projecte. En aquest vam utilitzar un làser, diferents miralls i altres elements que ens va proporcionar l'entitat i vam poder extreure diferents conclusions després de realitzar l'experiment. Va durar unes 2 setmanes. Finalment, les conclusions del treball són que vaig poder satisfer la meva curiositat per saber com funcionaven totes aquestes aplicacions de la física de partícules, també que el protocol BB84 és molt més segur que els que tenim actualment, però no és pràctic ni globalitzable perquè aquest utilitza llum i qualsevol cosa que hi fiquis al mig talla el missatge. Per l'altra banda, vaig trobar a la recerca un procés molt feixuc, almenys en el meu cas, ja que vam haver d'estar un munt d'hores movent miralls mil·límetres per tal d'alinear bé la senyal que volíem enviar, però finalment, com que jo tenia molta passió per aquest tema i m'agrada i ho considero com a opció de futur contribuir en el desenvolupament de la tecnologia, vaig acabar disfrutant-ho de la mateixa manera i formant un bon equip amb les persones que vaig treballar. Així que estic molt satisfet amb els resultats del meu treball.